Avui ens visita Rocambeer, un col·lectiu que va néixer a l'Escola Pia de Granollers amb la intenció de fer un espectacle musical per preservar la memòria històrica. Ells són Bombardeig de Pau i el proper 26 de novembre representen al Centre Cultural de Granollers aquest espectacle homònim. Benvinguts a l'Entitats. Avui ens trobem amb l'Agnès Buixader. Ella és dinamitzadora del col·lectiu Bombardeig de Pau. Agnès, benvinguda. Hola, què vos guard. Explica'ns una mica, perquè teniu una obra important el 26 de novembre, no? Representeu el musical que es diu igual que el vostre col·lectiu. Sí, es diu igual. De què va aquesta iniciativa? Explica'ns una mica. La iniciativa surt en un moment boig, després d'haver creat tot un seguit d'iniciatives prèvies, que era intentar commemorar a l'escola on estic jo el Bombardeig de Granollers amb els alumnes de quart, primer i segon, de quart d'ESO, primer i segon de batxillerat. Llavors, entre els alumnes implicats, un bon dia, un parell d'ells em diuen: seria genial, s'ha de dir que totes aquestes mogudes sempre han tingut com a rerefons la nota musical, la poesia, és a dir, la paraula i el moviment, la dansa. Llavors, un bon dia, una d'aquestes persones diu: Agnès, què et semblaria fer un musical? Surt molt del parer que les iniciatives dels alumnes s'han de canalitzar, doncs diguem, semblaria fantàstic, però clar, no penses el que hi ha. És molta feina, segur. No penses el que hi ha darrere. I a partir d'allà, doncs, ens vam posar fil a l'agulla, començar a fer el guió, la història, d'alguna manera, començar a buscar gent que sabés ballar, cantar i fer una mica d'interpretació a l'escenari, i aquí estem. Fa dos cursos vam estrenar algunes seqüències del musical per provar-nos també damunt de l'escenari, veure què passava i com reaccionava el públic. Van reaccionar bé, llavors l'any passat ja ho teníem enllestit, i a l'abril, aquest abril passat, es va estrenar en el Teatre Auditori. Llavors, és això. Ara en parlarem també d'aquesta estrena, de com va anar. Abans, però, explica'ns una mica quin és l'argument de la Guerra Civil, del Bombardeig. La idea neix, jo penso que hi ha d'haver una manera determinada de treballar les ciències socials i la història, tant a secundària com a batxillerat, que han de fer possible que els nostres joves tinguin un pensament crític. Això vol dir, en història se'n diu pensar històricament. Pensar històricament vol dir prenem allò que ha passat com un moment, sigui positiu o sigui negatiu, com un moment que en podem treure algun exemple, alguna cosa que ens permeti construir un futur millor que el passat. Llavors, a partir d'aquí, un pot triar moments fantàstics o un pot triar moments que hi ha hagut grans drames humans. La Guerra Civil és un drama, el Bombardeig de Granollers és un gran drama, com ho són tots els bombardejos de totes les poblacions civils, les de Síria en aquests moments també ho són. Llavors dius, aquest moment no volem que passi mai més. Com ho podem fer nosaltres per evitar que això torni a passar? Cadascú té la manera de dir-ho. Els joves tenen una manera de dir-ho molt concreta. I normalment és això, a partir d'allò que amb ells els crida, que és la dansa, que és la música, que és la paraula, i aquí està la iniciativa. Quina és la història, no? Sí. I la història llavors el que fa és agafar una noieta jove, de 12 o 13 anys, que surt d'escola amb feina de socials. Parla amb l'avi, també s'ha de tenir en compte que moltes vegades són els avis els que van a recollir els nens a l'escola, parla amb l'avi i li comença a preguntar coses sobre la guerra i descobreix allà mateix, quan ja té això, 12, 13, 14, 15 anys, és igual perquè l'edat no és el més important, que el seu besavi havia patit el Bombardeig de Granollers, i no només l'havia patit, sinó que per culpa del Bombardeig havia perdut el que ell pensava que era el gran amor de la seva vida. I a partir d'aquí van desfent el fil, no? A l'avi li explica el que el seu pare havia passat. I això ens porta a la vida d'abans de la guerra, la vida de la guerra i el propi Bombardeig de Granollers. I ens porta, d'alguna manera, al final el que volem també fer és connectar-ho amb el present, és a dir, no ens quedem mai amb el del passat, sinó amb el present. El present, què volem? Doncs nosaltres volem un futur en el que, si hi ha d'haver algun bombardeig, sigui de notes musicals, sigui de paraules, sigui de moviment. Bombardeig de Pau. Bombardeig de Pau. Explica'm com va anar aquest tastet, aquesta primera estrena que vau fer al Teatre Auditori de Granollers, que era dirigida, feta per gent jove i dirigida a gent jove, no? Perquè eren alumnes tots. Eren tots alumnes de segon de batxillerat, és l'acte que es fa per commemorar el Bombardeig, aquest acte de memòria, que jo penso que n'hauríem de fer bastants més del que es fan en la societat present, perquè estem vivint en un món que pateix una gran amnèsia,
com que hi ha tantes coses no volem recordar, no volem recordar i anem tirant sense saber. Va anar molt bé, va anar molt bé. La gent jove li va agradar moltíssim, jo penso que va arribar molt, molt al públic, però els adults que hi havia, que eren els professors que acompanyaven els seus alumnes i alguns pares, mares, alguna àvia també que vam deixar excepcionalment que vinguessin, va dir que arribava molt a la pell, és a dir, que emocionava i que d'alguna manera generava allò que volíem que generés, és a dir, que això tenia ganes de que això no torni a passar mai més. No ha de ser feina fàcil, segur, fer un musical, segur que us ha portat moltíssima feina. Explica'ns què hi ha darrere. Jo penso que treballar per projectes sempre porta molta feina. Tu pots imaginar un projecte i és molt fàcil d'imaginar, perquè només cal tenir això, imaginació, però després a l'hora de realitzar-lo són molts els inconvenients que es troben des de l'espai, des de les persones que s'hi han d'apuntar i com ho fem per seleccionar aquestes persones quan tu vols que sigui un acte voluntari. I pot ser que tu vulguis que sigui algú que sàpiga cantar, ballar i interpretar i et venen persones que ni han cantat mai, ni han interpretat mai, ni han ballat mai. I llavors no els hi pots dir que no, perquè volen participar i per tant les has de posar en el projecte d'alguna manera o una altra. Són moltes hores i a més has de trobar algú que sàpiga ballar per ensenyar, algú que sàpiga cantar per ensenyar i algú que sàpiga interpretar per ensenyar. Tot això s'ha fet amb el grup de joves, és a dir, jo l'única cosa que he fet, i això vull remarcar-ho, és estar al seu costat, no he fet res més, i fer el guió amb una companya, amb la Lorena, perquè en el guió no es diguessin bestieses grans, però tot l'altre ho han fet joves. Estic parlant de persones que en el moment que van començar tenien 16 anys, que ara en tenen 20. M'entens? Vull dir que, sí, són gent que balla, són gent que canta, són gent que en algun moment ha interpretat, però ho hem fet tot des d'això, des del començar, mirar-nos, veure que allò no funciona, provem-ho d'una altra manera, tornem-hi, exacte. Aquesta és una feina que no es veu, perquè són moltes hores, moltes, perquè et penses que una escena funcionarà i després no funciona. Però a més, hi ha un altre problema, que és el de l'espai. Inicialment assajàvem a l'escola, després sortosament vam venir aquí, als espais de la Troca, que també jo penso que això és molt important, perquè la idea era, no volem que sigui una cosa només per la nostra escola, volem que sigui una cosa per la ciutat. I assajar, no a l'escola, sinó a la ciutat, doncs ens semblava que era un pas important. Ho fas gran també, fas que la gent senti més partícip d'allò. Exacte. Sí, no, i a més, doncs la llibertat també d'entrar a la porta de l'escola, d'alguna manera és entrar a la porta de l'escola. És a casa, és a casa. Exacte, sí. I en canvi anar a un altre espai, doncs és això, és un espai de la ciutat. De quanta gent estem parlant? Quanta gent poses sobre l'escenari? Si tenim en compte músics i tots, doncs uns 40. Déu-n'hi-do. Uns 40, sí. Que a més, doncs, s'ha de tenir present que en aquests moments no seran els mateixos que van ser a l'abril passat. Per què? Doncs perquè algunes persones han tingut alguna lesió, algunes altres per horaris no poden, clar, això serà un dissabte, la gent està començant carreres en aquests moments i no es poden permetre el luxe, com saps perfectament, de deixar de fer algunes coses si volen seguir amb la carrera, per tant que hem hagut de renovar a persones. I segurament una de les dificultats més grans és la de trobar músics que vulguin estar allà aquell dia a tocar el que han de tocar aquell dia. Perquè va ser el Teatre Auditori, va ser amb música en directe, sí. Això es manté? Sí. O sigui, feu tot vosaltres, ballar, interpretar, tocar... Sí, hi ha algun... com que juguem amb escenari i pantalla, perquè hi ha moments de documental, hi ha moments que es veuen imatges reals del moment dels bombardeigs, i algunes que són nosaltres també filmats prèviament, perquè sempre juguem amb aquests llenguatges, perquè també ens interessa molt això, jugar amb tipus de llenguatges comunicatius diferents, no? Vull dir, llenguatges diferents. Llavors, hi ha alguna música que sona, però és puntual. La música dels balls importants són en directe. Déu-n'hi-do, molta feina. Sí. Creus que la gent jove, i tots potser una mica, potser no som massa conscients del que va passar, no? Va ser un bombardeig molt important, el tercer nombre de víctimes a Catalunya, si no ho dic malament. Sí. Què podem fer? Bueno, iniciatives com aquestes m'imagino que van molt bé, no? Però què podem fer per posar més sobre la taula temes com aquests? Jo penso realment que de la manera que vivim és molt difícil, però ho veig urgent. És a dir, les dues coses. No és difícil de fer-ho,
porque al día a día se nos menja molt, y hacer una cosa de estas requereix reflexió, requereix pausa, requereix posar-se en la pell de las personas que van viure allà. Hi ha tot un pilot de requisits que ho fan difícil, pero yo pienso que es urgentíssim, porque a vegades quan els mitjans o en la ciutat també sents confrontacions massa dures, per dir alguna manera, a mi se'm posa la pell de gallina, perquè penso que, i més a més com a historiadora, això ho tinc molt clar, el que va passar durant la República era fantàstic i era endimoniat, és a dir, era les dues coses, i tot allò va acabar amb una guerra que, com tu has dit molt bé, ens va portar molts bombardejos d'aquests, és a dir, la mort de gent innocent gratuïtament, absolutament gratuïtament. Doncs això ho hem d'evitar com sigui. I només penso que fent present el que està passant ara en alguns indrets i el que ens ha passat a nosaltres no fa pas tant, perquè històricament això es fa quatre dies, penso que ho podem evitar. Fa quatre dies, però a vegades sembla la sensació que és molt lluny. Sí, que és molt llunyà, no? Com que no t'identifiques amb aquella persona. Penso que potser amb obres com la que heu fet, sí, exacte, és fàcil que jo senti que sóc igual que aquella persona, no? Que li va passar allò. Jo penso que també tenim segurament una dificultat a l'hora de fer aquestes transmissions a nivell d'escola, de sistema educatiu, no d'escola, en general. Per què? Doncs perquè es treballa poc per projectes, es treballa poc per simulacions, es treballa poc per jocs d'empatia i, bueno, si vols saber què els hi va passar, has de fer un tipus d'estratègies d'ensenyament-aprenentatge que els hi permetin també en els adolescents viure-ho com en pròpia pell, no? Ja sé que mai és el mateix, però una mica experimentar-ho. I nosaltres el que pretenem amb això és una mica aquesta aproximació, no? Aquesta aproximació a l'emoció, però no només a l'emoció, a la raó també, a les dues coses. Vareu rebre una beca Maria Gaja, per poder fer doncs, aquest projecte, aquest musical. Explica'ns una mica en què us ha beneficiat, no? I com és que vau optar a rebre aquesta beca també. Bueno, el que havíem fet prèviament, perquè vam començar a fer coses el 2011, ho fèiem doncs, amb el material que teníem. En el moment que ens vam plantejar el musical vam pensar que igual necessitàvem material, vestimenta, coses que ningú podia posar diners de la seva butxaca, no? Llavors, bueno, se'ns va ocórrer que havíem de presentar-nos a alguna banda per poder tenir un diner que no hagués de sortir de les butxaques, perquè si a més de fer això a sobre doncs et suposava una despesa, ja potser era molt, no? Era massa, sí. Tenint en compte, sobretot, que això que estem parlant de gent que no treballa, la majoria dels adolescents no treballen, òbviament, i que no se li pot demanar que a més hi posi diners. Doncs la beca Maria Gaja, per què la beca i no una altra cosa? Perquè és de la ciutat, perquè és del Consell Escolar Municipal, i ho fèiem des d'una escola inicialment, i perquè ens semblava que, bueno, estava vinculat justament a la ciutat bombardejada, no, també. Bueno, això ens va donar uns diners que hem pràcticament gastat. Ja s'han acabat aquests diners. Sí, sí. Però que ens ha donat la possibilitat, doncs, entre altres coses, de poder pagar una part encara de lloguer de la sala si no omplim, per poder representar aquesta última funció, sí. Hem parlat molt d'aquest musical i potser poc del col·lectiu en si. El col·lectiu i el musical neixen a la vegada, no? Paral·lels. Sí, sí. Explica'm una mica qui sou vosaltres i si continuareu caminant d'alguna manera més enllà d'aquest musical. És un grup molt divers, inicialment d'alumnes de l'Escola Pia. En el moment que neixen, abans de dir-se fins i tot Bombardeig de Pau, aquesta gent que ara està a la facultat feia quart d'ESO, però s'ha anat ampliant. És a dir, la idea ja va ser, quan vam dir de fer el musical, que no fos només de l'Escola Pia, sinó de fer propaganda a tots els centres de secundària. Ens van venir persones del Bellera, ens ha vingut alguna altra persona d'alguna altra banda, però clar, la dificultat també aquesta d'anar i pescar, rescatar gent, no d'un altre lloc. En tot cas és obert, han acabat venint doncs, persones que no són ni de Granollers i que, bueno, perquè han conegut l'experiència, han vingut. Tots són molt joves, en aquests moments tenim alguna persona que encara està fent tercer quart d'ESO i la majoria estan entre primer i tercer a la facultat. Per tant, estem parlant d'això dels 15 fins als 20, 20 i 22 com a molt.
amb l'excepció dels músics, que aquests, bueno, el fet de que hi tinguem música en directe va ser un accident. Ah, sí, explica'm això. Un accident en el sentit que nosaltres volíem utilitzar música enllaunada, però clar, era música dels anys 30 i no trobàvem les versions originals i era horrible el so. I al final vam dir, doncs, i si ens atrevim a buscar companys que toquin, i ens vam atrevir i va sortir, i clar, no té color. El primer dia que van venir els músics els vam dir, sisplau, ens toqueu aquesta peça, i ens la van tocar, vam dir, no, és que no té color, ballar amb això, no té color, i a partir d'aquí, doncs, bueno, els músics en directe. Clar, els músics, hi ha alguns pares d'alguns dels alumnes, germans, amics, hi ha una mica de tot, sí. Jo sóc la persona més gran del col·lectiu. I continuarem fent projectes? Continuareu fent coses després d'aquest musical? Tenim ganes, però de moment hem de veure què passa el dia 26. El nostre somni era poder representar aquest musical en una altra ciutat bombardejada. La Lorena i jo, la Lorena és l'altra professora d'història, doncs, seguim tenint aquest coquet de dir, ens agradaria anar a Guernica, no ho sé, ja ho veurem, però de veritat que no ho puc aventurar, perquè repassar tot el que hem hagut de repassar per ara, per el dia 26, ens està costant molt. El reemplaçar persones que no hi poden ser ens està costant molt, i a veure què passa el dia 26, m'entens? Anem una mica així. Ara tenim... Pas a pas. Exacte, pas a pas. Ara ens proposem no fracassar el dia 26, fer-ho bé, arribar a les persones que ens vinguin a veure, disfrutar-hi també, que nosaltres no ens gasti aquesta iniciativa, i quan això hagi passat ens tornarem a reunir, en tornarem a parlar i veurem a veure què fem. En tot cas, sí, a més d'això hi ha algun projecte, però ja dic, pas a pas. Ens tornem a trobar, doncs. Sí, és possible. Agnès, ha estat un plaer, moltes gràcies. El plaer ha estat meu. Que vagi molt bé aquest dia 26. Això, que vingui, que vingui molta gent. I molta sort, merci. A tu. Gràcies també a vosaltres per acompanyar-nos, i ja ho sabeu, ara ens quedem amb el reportatge d'aquesta setmana. Cançons com aquesta formen part del repertori de l'Orquestra Folk del Vallès, el nou projecte del granollerí Enric Montsant. Fa dues setmanes que aquest grup ha començat a caminar sota la direcció d'aquest músic granollerí, amb l'objectiu d'unir en una sola formació aficionats a la música d'arrel. Doncs mira, l'Orquestra Folk del Vallès és un projecte que ja feia molt temps que tenia en ment de que es creés aquí. Porta el nom del Vallès perquè sóc d'aquí, Granollers, i per tant, en principi està convidat no només la gent del Vallès, sinó de fora del Vallès. No? Però era una mica com el punt de trobada de molts músics o estudiants d'instruments tradicionals catalans, i que molts d'ells no toquen en cap altre grup que no sigui, doncs, una colla de gegants com a màxim, diguem-ne. No? Però, per tant, hi era aquest punt de trobada en el que els acordionistes, els que toquen la guitarra, els flabiolaires, els sacs de gemecs, doncs poguessin trobar-se amb un col·lectiu com aquest, no? I que per tant poguéssim tocar instruments tradicionals amb repertori tradicional. Sí, quan parlem dels instruments tradicionals, en principi està configurat a intentar abarcar tot el mapa sonor d'instruments tradicionals de tot Catalunya. I quan parlem d'instruments tradicionals, en aquest cas parlarem de la gralla, de la tarota, el flabiol, el sac de gemecs, i després tot l'apartat que seria rondalla, que això afecta bastant, ens ve de la Catalunya més del sud, que seria la guitarra, el guitarró, mandoles, mandolines, bandúries, i després també de l'apartat del que serien les bandes també del sud de Catalunya, que hi ha el metall, tubes, fiscons i trombons, no? Em sembla que no me'n deixo cap, també sí, hi haurien els acordions, i encara que no sigui molt representatiu, però també el violí, aquest altre instrument, i el sac de gemecs serien, doncs, i la percussió, evidentment. I la veu, és com els estava deixant tots ja, eh? I la veu també, és a dir, que també la idea és de cantar en aquesta orquestra.
Una de las integrantes de l'orquestra es la Mónica. Ja fa diversos años que toca l'acordió diatònic, pero siempre lo había hecho en solitari. Amb la creación de este grupo ha vist l'oportunitat de compartir esta pasión con la resta de integrantes. De momento ya son una desena. No trobava per aquí cap lloc on podia trobar gent que toqués instruments tradicionals per fer una mica de grupet, per... I un dia em van dir que, bueno, que estava muntant aquesta orquestra, me vaig enterar i vaig dir, "Ostres, doncs, mira, vaig a provar, no?" I, bueno, vaig venir molta il·lusió i la veritat és que bueno, bé, això va ser així, bàsicament. I sí, sí, encara tot això està molt verge i encara doncs vam començar amb 8 persones, ara aquest dissabte després ja n'hi ha 10, aquest dissabte, bé, la gent s'ho va dient també i bé, esperem que tot això vagi tinguent acceptació. En principi tothom, no hi ha gent molt joveneta, sinó que tots són adults i són persones que han estudiat el seu instrument i que o l'han tingut una mica apartat o perquè no han tingut amb qui poder compartir doncs, els seus coneixements, però en principi sí que és un perfil de persona adulta i que bé, doncs, que té ganes de compartir aquest projecte amb aquests instruments tradicionals. Cada dissabte es troben aquí l'Escola de Música Combo de Granollers, on assagen peces que prèviament han preparat a casa. D'aquesta manera, l'escola s'ha obert a un nou estil de música poc present a la comarca. Aquest any, enguany, ha vingut a treballar amb nosaltres doncs, un exponent doncs, de la música d'arrel, que és l'Enric Montsant, i el fet de tenir-lo aquí, doncs, ell també ens ha obert el ventall d'oferta d'estils musicals que podem ofertar. De moment no tenen pressa per estrenar-se en concert, tot i que no descarten animar-se quan el grup es consolidi.